Amiguetes, amiguets, que estem en falles i que la falla de la matinera del 2024 ja està acabada i està rodant pels carrers. Així que rodeu-la vosaltres també i mireu-la amb molta atenció. Escolteu els seus versos. Esta falla de l'escola matinera està feta amb molta estima pels xiquets i les xiquetes perquè siga mirada i llegida. Diu que hem d'estimar la naturalesa perquè ella ens dona la vida, les plantes i els animals. I entre estos s'han de destacar les abelles i les formigues perquè són importants i s'han de valorar. Les abelles ens fan la mel, és molt bona i hem de gastar-la. Les formigues guarden productes com el garrofó. Hem de cuidar-lo perquè s'està extingint. Així que no oblideu, la natura és regal de la humanitat. Si no estiguera, no es podria viure ni disfrutar. Ella fa que el medi ambient siga estimat. L'abella en la natura fa un treball gegant. Amb el seu quefer astut, dona a tots salut. La rica mel, al camp, està fabricant. No perdeu mai la gran oportunitat de tastar la mel, que és un producte natural que protegeix el cos i ha de ser estimat. La formiga la terra fa oxigenar, augmenta la fertilitat del cultiu, arreplega productes per a guardar. La formiga conserva molt el garrofó, un llegum valencià que s'ha d'estimar, perquè és bo i està en perill d'extinció. Ara sí, ja estem en falles, isquem al carrer, passegem la nostra falla, que és de la natura, de les abelles, de les formigues, de la mel i del garrofó. Cridem, amb la pólvora en la mà, els bunyols en la boca i la diversió entre xiquets i xiquetes, perquè ja estem en falles.